Alegria al Club Futbol Sala Molins 99. Un dels equips inferiors, l'Alavia, ha guanyat la Lliga a Tercera Catalana. El resum de la temporada ha estat que, bueno, vam començar el primer partit guanyant i hem seguit així fins a aquest partit, i on ens hem proclamat campions abans de que s'acabi la Lliga, que encara queden 5 partits més per jugar-se. En Jesús González, històric capità del primer equip retirat la temporada passada, fa 3 anys que entrena els mateixos nois. Els petits han evolucionat al seu costat. El treball amb ells ha estat que vam començar sense saber, semblava que la pilota fos quadrada, vam començar jugant, perdent partits, no? Vam fer una segona temporada així de més igualtat en els partits que jugàvem, i fins que hem fet una tercera temporada que tampoc ens ho esperàvem, de que tindríem aquest èxit de guanyar-ho tot, no? I amb els petits sempre van els seus pares. En aquest cas, s'ha generat un grup d'amics no només entre els menuts, sinó també entre els grans. En José Antonio Serrano és un pare de l'equip que, a més, fa de delegat. Volgué o volguent, des del primer dia, bueno, els nens van encaixar molt bé, els pares molt bé, vull dir, es va fer una petita pinya que a poc, com ha dit el Jesús, portem 4 anys amb els nens, i cada vegada els nens s'han fet un vestidor més unit, i per part dels pares i els nens una pinya. Ara, per exemple, quan estàvem a dintre el vestidor, eren nens, pares, nosaltres, sempre una petita família. Tot i que tothom va estar encantat amb l'ascens, l'objectiu no era guanyar la Lliga. De fet, en categories de base, el Club Futbol Sala Molins 99 té metes molt allunyades de la competició. L'entrada és fer jugar tothom, com a mínim de 4 parts que juguen 2, i l'altra intenció és que aprenguin i, per últim, que també es diverteixin, si pot ser a la vegada, és l'ideal. Llavors, cada any que van creixent, doncs se'ls va exigint una miqueta més, i hi han planificades uns objectius i continguts diferents a treballar. I així anem evolucionant fins que ja vas en infantil, cadet, on el club ja va més a la competició. Amb més de 220 jugadors i sense espai per poder créixer més, el planter de l'entitat molinenca comença la categoria promeses. Els primers en competir, però, són els prebenjamins B. Doncs aquesta temporada la majoria de nens que tenim a l'equip són que comencen a jugar, la primera vegada que juguen a la seva vida, no?, futbol. I bueno, al principi va costar una miqueta, t'has de plantejar objectius molt mínims i sobretot que disfrutin. Són nens de 5 o 6 anys que, per primera vegada, s'enfronten contra un altre equip. Els entrena Ivan Rodríguez, jugador de l'amateur del club, situat en una categoria molt competitiva, la tercera nacional de futbol sala. Al mateix temps que s'ho passen bé, aprenen a conviure i relacionar-se amb infants de la seva edat. No hi ha ni un mal gest. Alguns, a més, ja la trepitgen amb gràcia. Sense tàctiques, hi ha algunes coses que es porten a la sang. No es treballa res tàcticament, això sí, en petits tàcticament res, perquè treballa tota la tècnica possible, tant el passe, el control, que aprenguin a xutar en diferents situacions, bueno, i bàsicament això. Però ja et dic, el principal objectiu per mi és que s'ho passin bé, que els hi comenci a agradar el futbol i que l'agafin amb ganes per les següents temporades poder aprendre més. Un esgraó per sobre està el prebenjamí. Ja són 2 temporades formant-se amb l'Oriol Cortijo i es comencen a veure els primers resultats. Entre els nens i l'entrenador es crea un vincle efectiu difícil de definir. No és un professor, però se'l respecta. No és un amic, però t'ho passes bé amb ell. Descobreixen, de la seva mà, el meravellós món de l'esport. És el segon any que els porto jo, i es nota moltíssim això en un equip. S'agraeix molt el poder portar un equip durant 2 o 3 temporades seguides, perquè hi ha un vincle entre jugadors i entrenadors molt, molt, molt bo. Els nens són com esponges fent-se seus els conceptes bàsics del futbol sala. Tota a base de jocs, sense pressions, evitant els prejudicis. En els partits tots els infants tenen temps a pista. Importa més la seva evolució que no pas si ho fan de forma correcta o no. El més important no és pas guanyar. Molt joc, molta tècnica, sobretot coses molt bàsiques del futbol sala, com és la defensa individual al principi i el començar a trepitjar la pilota i jugar amb el cap aixecat. Coses molt, molt senzilles perquè els nens s'ho passin bé i que no tinguin pressions. El Benjamí també està fent una gran temporada. Diuen que aquesta generació de nens de futbol sala té molt de potencial. Més enllà dels seus atributs tècnics, en aquestes edats és bàsic aprendre a guanyar i a perdre. I bueno, està anant perfecte tot. Juguen bé, es comporten molt bé,
i intentem ensenyar això una mica, els valors de si guanyes saber guanyar i quan perdem, que també perdem, doncs saber perdre. I en general molt bé la temporada, no em puc queixar. En Josep Rodríguez insisteix als seus jugadors en la importància d'aixecar el cap i trobar el company millor situat. L'equip juga amb molta intenció i de forma ordenada. És un equip que juga molt bé i que tenen jugadors que tècnicament poden fer-ho i per això ho demanem tant. A vegades hi ha equips que no tenen tantes possibilitats i intentes treballar d'una altra manera. Però amb ells com es pot, doncs intentem fer-ho. Que toquin i, clar, i que marquin tots els que puguin. En una escola, un altre dels punts importants és la interacció de la base amb el primer equip, que sempre és el punt més visible d'una entitat esportiva d'aquestes característiques. En aquest sentit, pares i jugadors de base assisteixen de forma recurrent als partits dels homes entrenats per Jorge Rubio. A vegades, fins i tot, se'ls pot veure amb timbals donant-li color al poliesportiu de la sínia. Aquests nens, cada cap de setmana que aquí juguen al Molins, venen. O sigui, jo estic segur que tots els nens d'aquest equip venen a animar el primer equip. Estan encantats, sempre volen venir i això, bueno, és l'únic, no? Que tinc aquesta motivació d'arribar ben, almenys a l'altura d'aquesta generació que té el Molins, el primer equip, que és molt bona. Cada entitat esportiva té una persona entranyable, implicada més enllà del que és habitual per fer que els nens puguin fer esport. En José Ojeda ja fa 4 anys que és el delegat del Benjamí B. A més, de forma altruista, s'encarrega de la neteja de la roba del club. Hi ha una colla de nens que són molt agradables, que a mi em compensen més del que jo dono, i realment estic molt content d'estar amb ells perquè em donen una confiança i uns valors que no els he trobat en altres llocs i ells pues, confien en mi. I llavors jo confio en ells i és una cosa molt agradable, molt. Així és l'escola del Club Futbol Sala Molins 99, una entitat que ha crescut exponencialment durant els últims anys i que ara està de festa amb l'ascens de l'Alevià.